Bona tarda, amics espectadors del circuit. Aquest és el Vostè Pregunta, en la seva edició que correspon al programa d'avui. Segurament molts dels nostres amics espectadors esperaven avui la presència de Lluís Hernández, l'alcalde de Santa Coloma de Gramenet, amb el qual efectivament havíem anunciat i havíem acordat fer un programa a la data d'avui. Després, per interessos del programa, li vam demanar que ajornés la seva presència el dijous que ve, a la qual cosa, amb la seva amabilitat, que ha estat constant en la relació que ha tingut amb nosaltres, i acceptar sense cap mena de problemes. Per aquesta raó anunciem a totes aquelles persones que esperaven avui aquest programa que el tindran el dijous que ve. El dijous que ve Vostè Pregunta, Lluís Hernández, l'alcalde de Santa Coloma de Gramenet, al nostre programa. Un personatge que vindrà no només com a alcalde de Santa Coloma, sinó com a personatge, perquè la seva història personal, la seva biografia i la seva personalitat són sobradament, diguem-ne, que riques en aspectes, en matisos i en vessants com per fer una xerrada, penso que molt interessant pels nostres espectadors. Els nostres espectadors que recordaran que el dijous passat, a l'acabar el programa, quan estàvem parlant d'una noia que a Nova York feia molt per la cultura catalana o que col·laborava com una ambaixadora espontània i altruista a internacionalitzar o a donar a conèixer la gent que des de Catalunya intentava projectar la seva obra arreu. Parlàvem d'ella amb el nostre invitat i parlàvem finalment, a la fi del programa del dijous passat, d'un noi, perquè se't pot dir noi, suposo. Se'n pot. Se't pot dir noi. Que es diu Quim Monzó, o Monsó, segons volem acceptar una fonètica o una altra, hauríem de dir pròpiament Monzó, donat que s'escriu amb Z el seu cognom actual, per bé que sembla que en un passat s'escrivia amb S, però el cas és igual. En Quim Monzó era, vostès ho recordaran, a Nova York, dèiem el dijous passat, i també recordaran que no havíem explicat el per què. El suposem molt interessats per saber què feia en Quim Monzó a Nova York l'any 82. Fa una setmana que els nostres espectadors potser fan aquesta pregunta. És hora de contestar-la, si és que... Una setmana? Doncs jo el que feia era... Jo havia guanyat una beca de la Fundació del Congrés de Cultura Catalana l'any 81, i aquesta beca era per anar a estudiar literatura nord-americana contemporània. I doncs això, com l'havia guanyada, doncs m'hi estava allà fent això. Allà vas comprar molts xiclets? No, jo ja els comprava abans. És una cosa que ja és de petitet. Des que venien aquí els marins, allò per la Rambla, anaven donant xiclets, d'aquella època. I aquest que estàs mastegant ara és dels d'aquella època, dels que vas comprar a Nova York, o és més recent? No, és més recent, ja que t'ho digui. No, és Adams, però no sé, no diu d'on és fet. Et sembla bonic presentar-te en públic menjant xiclet? Sí, molt, molt. Hi ha molta gent que es presenta fumant. No sé, és el mateix. Bueno, el mateix no, però és diferent. Però vull dir, és tan vocalment efectista una cosa com l'altra. Segurament és més perillós per la salut fumar que menjar xiclet. No sé, jo des que això del senzillament digues no se sap. Potser el xiclet també és un senzillament digues no d'aquests. És un símptoma o un signe extern d'algun component cultural, el xiclet, en la nostra societat, tu creus? És que em deixa... Home, clar, el xiclet porta la càrrega, se li fa hereu de tota una tradició això americana i de les pel·lícules aquelles del Frank Sinatra i d'aquella colla de gent que va ser en xiclet. Però no sé pas que sigui més... que tinguin cap component especial. Segurament molts dels nostres espectadors que sàpiguen o que hagin vist l'aspecte de Quim Monzó fa un temps el recordaran amb un cap escarolat, amb unes ulleres rodones d'intel·lectual, diguem-ne que progre, i potser amb un bigoti, i ara el veuen en canvi gairebé pelat, sense ulleres i sense bigoti. Aquest canvi d'imatge què obeeix, Quim? És que he d'anar a la mili ara, la setmana que ve, i... No, és que arriba l'estiu i doncs de tant en tant va bé allò refrescar-se, afaitar-se una mica i fer que els pèls es regenerin. Tu creus això que diu algú, que la cara és la imatge o el mirall de l'ànima? Home, a vegades entens moltes més coses de la gent mirant-los a la cara que no pas amb la història que et volen vendre o amb el que t'expliquen. El que és bastant evident és que tu, que ets una persona que té algun tic i que freqüentment caqueges, potser no siguis el paradigma de personatge ideal per sortir per la televisió. Tu creus que hi ha molta gent que es fa més cas de les formes que del fons i que, per exemple, posaria objeccions de base a aquests aspectes formals per damunt del que pugui haver-hi en la intenció o en l'essència del que s'està dient?
Home, mira, no sé, jo faig tics per patriotisme. Jo des que vaig veure el president Pujol que feia tics, doncs vaig decidir-me fer tics. No, jo abans no en feia. Era, en fi, per això. Això suposo que no és cap problema, fer tics. Els que es dediquen a la literatura utilitzen diversos mètodes per parir textos. N'hi ha que els cal un aïllament silenciós, d'altres que necessiten l'hora baixa encisadora, o els que es fixen un nombre de folis o una jornada horària, o tal vegada hi ha els que ho donen tot per bo sense esborranys previs. Els escriptors, com d'altres professionals anomenats liberals, estan molts cops carregats de justificades raons. Quim Monzó diu que fa servir un sistema molt sui generis, el mètode transiberià, que consisteix a escriure a tongades i allà on li sembla. Així dissenya les línies i elements que després passarà per l'adreçador i refondrà en literatura neta. De fa poc empra fitxes per a reordenar seqüències, escenes i capítols. Tot una imagineria cinematogràfica es succeeix en la seva creativitat. El concert de màquina d'escriure que hem sentit fa un instant per a un sol dit només serà el darrer acte del seu procés. Un procés en el que intervé, com és natural, la vida quotidiana. Les coses i els hàbits de la vida quotidiana són imatges que a vegades serveixen per estimular, per nodrir, per permetre anar a poc copsant elements que, amagatzemats degudament, seran peces importants d'aquest procés previ que comentàvem abans. A Quim Monzó li escau el mèrit, potser més que d'altres joves narradors, d'haver revaloritzat el conte dins el marc de la literatura catalana. Quim Monzó és una de les plomes més brillants de la literatura actual, però també és, si és que podem posar-li aquesta etiqueta, que a mi em sembla que no, però com a referència potser valgui, un dels enfants terribles del moment present. Hola, nen. Hola, xato. Molt de gust. Què tal? Molt bé. Com va la vida? Força bé. Força bé? Força bé. Amb aquest temps? Ha millorat. Què diu l'home del temps? Diu que havia de ser sol, l'infant. Trobo que està molt bé. Tenia raó. Jo no sé, no veig que faci un temps allò tan bo com va dir que faria. No, és veritat, però de fet ha millorat molt. Ara, pot ser que demà plogui. No ho sé. Si quan plou per Sant Pere Regalat ja se sap, però de moment ha millorat, sí. Bueno, escolta, com està la història de les Glarades? De les Glarades? Bé, està molt bé. Compte, aturem-nos, això no pot anar així. Podem anar enrere, sisplau? Bé, tirem més enrere. Aquesta escena convé tornar-la a veure. Qui són els protagonistes d'aquesta escena? Bueno, aquesta escena és una escena en la qual els actors han de fer d'ells mateixos, perquè això de... és el Jaume Vallcorbaplana, que és el senyor que fa d'editor, i un servidor. Fins aquí, Siler. Tornem-hi, sisplau. Vallcorba! Hola, nen. Hola, xato. Molt de gust. Què tal? Molt bé. Com va la vida? Força bé. Força bé? Força bé. Amb aquest temps? Ha millorat. Què diu l'home del temps? Diu que havia de ser sol, l'infant. Trobo que està molt bé. Tenia raó. Jo no sé, no veig que faci un temps allò tan bo com va dir que faria. No, és veritat, però de fet ha millorat molt. Ara, pot ser que demà plogui. No ho sé. Si quan plou per Sant Pere Regalat ja se sap, però de moment ha millorat, sí. Bueno, escolta, com està la història de les Glarades? De les Glarades? Bé, està molt bé. Els crítics, quan parlen de la seva obra, fan servir paraules diverses. Ironia, experimentació, humor, inversemblança, absurd... Utilitzen dicotomies colpidores, realitat-somni, desig-frustració, moral-ideologia, i abans i després, en Monzó sembla mirar-s'ho tot de cua d'ull, amb una sornegueria escèptica, i va fent la seva sense més escarafalls que els que li procura la seva implacable lucidesa. Li agrada la sinceritat, la gent divertida i les persones que fan coses sense donar-se importància. L'ensopeix la monotonia i el molesta la filosofia barata. I treballa a mitjanit. Veiem si traurem l'aigua clara avui. Hi ha per aquí el Xavier Salvà, el rei dels plats.
l'Àngels Bronsons, La Moderna. La Marisol Galdón, La Calderina. Quim Monsó, l'escriptor d'un sol dit. Ramon Bernils, el professor. I el Jordi Vendrell, el locutor. Quim Monsó, nascut fa 32 anys a les Corts, de pare peó tèxtil i mare modista, estudiant de disseny gràfic a l'Escola Massana, adolescent polititzat, cinèfil marginal, grafista novedós, poeta frustrat, rodamont vocacional, reporter bèl·lic al sud-est asiàtic, lector infatigable de llibres i còmics, i un grapat de coses més, és un producte urbà. La ciutat és el medi ambient propici per a desenvolupar la seva existència. Entre el consumisme i la massificació manté incòlum el necessari vitalisme per fer forat, la vocació de parlar, de comunicar-se i la possibilitat de fer-ho amb una taula rodona quan el rellotge marca a prop de la una. Es pot respondre que els requisits previs per a fer-la viable són formular-la i desmuntar les trampes ideològiques que la culpabilitzen i la bloquegen. La frenètica activitat és una constant del seu tarannà. D'un temps ençà, els encàrrecs i iniciatives personals li han fet multiplicar les hores de dedicació professional. Ni estona sembla que li queden per xerrar amb els amics, encara que sigui de qualsevol altra cosa. Articles a la premsa, traduccions de l'anglès, lletres de cançons, adaptacions teatrals, diàlegs cinematogràfics, pròlegs i guions radiofònics són un bon reguitzell d'ocupacions per a Quim Monsó, home que ha estat celebrant novel·lista i que, a més, és un, a més dels homes, que en aquest moment és el que en podríem dir el punt més àlgid dels comentaris i les controvèrsies, fins i tot als nostres mitjans de comunicació escrits. Amb aquest grup de gent que veiem en aquest moment a les imatges, cada nit, a través de Catalunya Ràdio, porten a terme el lloro, el moro, el mico i el senyor de Puerto Rico, com fa uns instants el presentador del programa Jordi Vendrell anunciava a través de l'antena. Aquesta, per exemple, és una taula rodona fet fa poques hores a la que assistia el nostre programa i ara veiem com parla en Ramon Bernils, el qual l'anomenen carinyosament el professor. Què és el lloro, el mico, el moro, el mico i el senyor de Puerto Rico i què vol ser, sobretot, Quim? Doncs és un programa de música, i bàsicament de música, doncs amb un farcit. És un farcit de notícies ximples, sense gaire importància, unes notícies que són les notícies més verídiques de totes les que es fan i es desfan, i que la gent les pren per boges però s'equivoca, i això, ja està. I per què? I què hi fas tu amb aquest programa? Jo faig el guió. El guió vol dir que a la tarda agafo els diaris del dia i escric unes quantes històries i aleshores en Vendrell, que és l'ànima, doncs, i és el que està davant del micro, doncs agafa aquell full i em fa el que vol. Vull dir, a vegades allò li serveix i ja li està bé, o a vegades ho puja i ho canvia i ho tergiversa i és quan surt bé per l'orella. Perquè realment el pas d'escriure per ser llegit o el pas d'escriure per després, diguem-ne, ser llegit per ràdio, ser escoltat, és bastant difícil. A mi m'ha costat d'entendre-ho i encara em sembla que encara no ho he entès. I tu per què ho fas, això? O per guanyar-me la vida. És a dir, no ho fas perquè t'agradi. Home, hi vaig trobant el gustet. Em costa, però hi vaig trobant el gustet. Ara, bàsicament, ho faig perquè a final de mes s'han de pagar. Perquè tu, si no tinguessis aquesta exigència, pel teu gust, què faries? Jo m'aniria a Garraf, que hi ha, a prendre el sol, a Malibu, al Chiringuito. Però quan ja haguessis pres molt al sol, llavors què faries? Escriuria contes i novel·les. I quan ja haguessis escrit molts contes i moltes novel·les i haguessis pres molt al sol, aleshores què faries? Si escriuria més. No, però el que... No sé, això. El que vull dir és que la història aquesta de la ràdio és molt estrany, clar. Jo ho estic fent, en principi, bueno, no és perquè, mira, una cosa que està bé, això dona diners, però acabes trobant-li un cert gustet, és una cosa immediata. Jo, no sé, el Joel Bernils és un dels individus que també està en aquesta colla, de la Mercantil Radiofònica, i aquest és un senyor que, clar, a vegades la gent, per presentar-lo, li diuen escriptor, com volent-li fer un favor. Això ell s'ho fent molt. I jo això trobo que està bé.
I ho trobo que està bé, això ho volia dir, perquè jo que realment sí que em sento més aviat escriptor que periodista, ho dic perquè ells, la Senya és bàsicament periodista i no pas escriptor, i que trobo que això que diguin escriptor per afalagar-lo és una ximpleria. Doncs jo que vinc de la ficció o d'inventar-me històries sense res a veure amb la realitat, quan t'acostes amb aquestes coses que a vegades hi tens molts problemes i són molt mesquines i de la informació i de deformar la informació, i llavors un cert gust i és una altra cosa tan interessant com pugui ser l'altra. Segurament molts dels nostres espectadors et coneixen a través dels teus articles i dels teus comentaris a l'Avui. Quin espai ocupa això dintre del que en podríem dir la teva activitat actual? Espai de temps o de dedicació? De dedicació, de projecció personal. Per què escrius a l'Avui? Per què fas aquests articles? Doncs faig perquè... doncs perquè... Bé, perquè escriure articles és una cosa que m'agrada i perquè així els lectors de l'Avui s'esveren molt. Bueno, alguns lectors de l'Avui s'esveren molt i amenacen amb suïcidar-se o matar algú o s'indignen i escriuen cartes i això és divertit. Tu ets conscient que provoques, o no? Sí, però és que això de provocar és molt relatiu. Aleshores, no sé, a mi jo em puc sentir provocat quan veig que avui en dia els 3 canals de televisió que hi ha doncs engegues als diumenges del matí i és ple de misses. A mi això em pot provocar i em puc sentir ferit. Aleshores resulta que jo provoco si dic el que penso. Els altres que m'estan enxufant els diumenges al matí vinc a misses, doncs no em provoquen i jo no em puc sentir provocat i ofès. Doncs el que suposo no és tant que provoco, sinó que els provocats no han entès que cadascú pot dir el que vulgui, no passa res. Tampoc no és tan bèstia el que dic, vull dir que de més veloses se n'han fet, i no... Quines coses de les que tu dius creus que provoquen més, o que exciten més, o que organitzen més reacció? Que inciten més la reacció? De moment, el rècord el té, claríssimament, un article que va sortir fa un parell de mesos, no, uns 3 mesos, sobre la qüestió del llenguatge que s'havia d'utilitzar a les pel·lícules que es doblaven al català, bé per passar-les per cinema o per televisió. I aleshores, això va fer que cartes indignades i articles indignats dient que no pot ser que la gent parli tal com parla al carrer, que la cosa s'ha de cuidar, s'ha de polir i la gent ha de parlar, doncs, allò, posant-se la corbata ben forta i l'esmòquing. Això, esclar, no t'imagines la cosa no tant per la correcció, diguem-ne, allò que diuen, parla un català bo, no, anava per la qüestió de que en determinats mitjans televisius... És a dir, no era tant una correcció sintàctica, lèxica o morfològica com una correcció que en podríem dir el bon gust. El bon gust, un atemptat al bon gust. Això és la lliga del bon mot, del bon mot. I això, i col·legues que s'estan molt ferits quan dius, no sé, qualsevol cosa. O sigui, quan un paleta li cau una biga de 1.000 quilos al peu i no diu, però tu a l'olla. Les paletes, jo que vaig sàpiga, quan cau una biga de 1.000 quilos als peus diuen una altra cosa, molt diferent. Aleshores, clar, si doblant pel·lícules els paletes diuen això, o els fan dir això, els paletes que surten a les pel·lícules, doncs no, malament. Tu ets una persona que té bon caràcter, que t'enfades fàcilment, ets una persona molt crítica? No, jo sembla que soc bastant bona persona, i sembla que tinc bastant bon caràcter. Ara, a vegades, sí, a vegades m'enfado bastant, però vaja, no és habitual. Volia dir això perquè sembla com si en certa manera consideri sa aquest exercici de, perdona que faci una altra vegada la paraula, de provocar, com si consideri sa aquest exercici d'invitar a la gent a que reflexioni sobre la seva pròpia realitat, sobre el que en podríem dir els temes tabús, sobre el que en podríem dir les normes que mai s'ha qüestionat, etc. O no ho vaig bé per aquí? No, potser sí, i potser vas cap a camins que tenen a veure. Jo el que trobo és que la gent no pensa. Una cosa que a mi em fa bastanta... no em sorprèn, però em deixa bastant bocabadat, és que la gent té una mandra immensa a pensar. Tothom treballa per tòpics. Diguem-ne, els puretes, que en podríem dir, aquesta gent del bon mots i del parlar bé, doncs tenen el tòpic arrossegat tota la vida. Però és que hi ha puretes de tota mena. Hi ha els puretes... És a dir, per mi que deu haver-hi alguna mena o d'història d'aquesta, de màrqueting, de pensament. Són individus que deu ser una bona feina, vull dir que si aquesta feina existeix, doncs que em cridin, que hi paguen bé, doncs ja treballarem. Que creen idees, és a dir, es dediquen a pensar, a produir idees
per infiltrar-les en els mitjans de comunicació i fer-les córrer. Aleshores, la gent, que són uns borregos absoluts, doncs li va molt bé que aquests productors d'idees li serveixin idees perquè ells les poden fer córrer i s'estalvien aquesta feinada immensa d'haver de pensar, perquè pensar costa tant, és tan cansat. Aleshores, la gent no pensa per ella mateixa. I això ho dic per això, aquesta cosa ho dic per aquestes modes que hi ha de no sé, 50.000 modes, no sé, des de la història aquesta famosa de que Barcelona s'enfonsa, aquestes coses, quan la gent 5 anys abans deia que Barcelona era no sé, no res dels espanyols, deien que Barcelona era què en deien? Deien que era la ciutat més europea d'Espanya. Això s'ho confidaran. És a dir, s'inculquen, o sigui, s'infiltren idees perquè circulin i fins que s'acaben, s'esgoten, llavors en creen unes altres de recanvi. Jo no sé si això contesta res del que m'has dit o no, Jo no sé si contesta, però crec que sentir aquesta idea que acabes de donar en aquest instant és una cosa amb la que molts ens devem sentir bastant identificats. Jo personalment crec com tu, que hi ha determinades idees que circulen així per lliure, com el 29, quan hi havia el 29 a Barcelona. El 29, la gent de comarques que potser no ho recordarà, un tramvia que feia la volta, no tenia origen ni final, sinó constantment feia el mateix recorregut. I la gent repeteix coses no perquè realment les pensi, sinó perquè li han dit això, ja li va bé, i aleshores això funciona. Jo parlant, no sé si bé fa el cas o no, però parlant d'això de Nova York, resulta que jo vaig anar a Nova York, molta gent em va dir, a Nova York aniràs a aquell lloc que és la capital dels Yankees, aquests podrits de merda, aquests fastigosos, que jo abans mort que anàvem a aquest lloc d'aquests fastigosos. Aquella mateixa jo me'n vaig anar. La segona vegada que vaig tornar, resulta que hi havia hagut això del Woody Allen i aquesta història. I els mateixos tarats mentals que em deien que ells abans mort que anar a Nova York, com a burros fent cua allà a l'aeroport per anar a veure Nova York. I aquests mateixos tarats mentals seran els que d'aquí 5 anys diran Nova York no passa res, això està mort, ara s'ha d'anar a San Francisco. I res, són els mateixos borregos de sempre. A mi em sembla que el diàleg amb Quim Monzó avui pot ser un diàleg ric, un diàleg interessant. Potser truqui alguna persona que es pugui sentir ferida o estimulada, o, com dèiem abans, no sé quin verb fèiem servir, escandalitzada, o en fi, alguna cosa semblant per alguna de les idees o de les paraules que pugui dir en Quim. Però en Quim, entre moltes altres coses, és una persona que intenta, em sembla a mi, ser coherent i tenir una actitud coherent en la seva vida amb el que en podríem dir el seu propi pensament. I això és una cosa que tampoc és molt freqüent avui en dia a la nostra societat. Jo no sé si això... El que trobo que és poc freqüent és el sentit comú. Avui en dia vas pel món analitzant les coses només amb l'única regla del sentit comú i et prenen per boig. Absolutament. No és gens habitual, o no funciona. Jo no vull dir que jo el tingui, a mi m'ho sembla, però pot ser que no... Si et preguntés si tu estàs dintre del sistema, si treballes pel sistema, si formes part del sistema, si que estàs adaptat o que estàs inadaptat, tu què em diries? Això del sistema no sé, això es feia fa molts anys, però ara no sé què és el sistema. Quina terminologia equivaldria avui en dia a aquesta idea d'abans? Home, no sé, si se treballa pel sistema, jo estic treballant en una emissora institucional de ràdio i d'aquí cobro els calés, o sigui, més sistema que això, no hi ha res. I si et preguntessi... No sé, igual no sé si és el sistema, però és que això ara hi queda una mica... I si preguntessi algun isme o alguna etiqueta, algun grup, algun partit, algun corrent cultural, polític o d'alguna altra mena en el que tu t'hi sentis integrat, identificat, representat, defensat, etc., tu te n'apuntaries a algun o diries que vas per lliure, que tu ets tu i ningú més que tu? Home, jo sóc jo i la colla d'amics amb qui em sento bé. Aleshores, això, diguem, a l'hora d'anar a dinar, per dir-ho, a l'hora d'escriure, no sé si pot anar per aquí la cosa també o no, d'ismes no n'hi ha en absolut, vull dir, estem en un moment de desconcert absolut, i no hi ha, clarament, cap isme literari dins amb el qual tu et puguis sentir còmode i puguis sentir que allò que estàs fent forma part d'un tot més global. Ara que parles d'això, jo recordo haver llegit no fa molt de temps que una de les teves novel·les, algun crític la considerava com una de les 2 millors novel·les de l'última dècada. Ah, sí? Sí. No ho has llegit mai, això?
Bé, és una dada que et podria... Ah, sí, per aquest crític. Que et podria reconfirmar més tard, si vols. Ah, no he llegit això. Aquestes imatges que veiem corresponen a algunes de les novel·les de Quim Monzó. Ens les pots comentar tu mateix? Bé, doncs, els títols i coses d'aquestes. Doncs, bé, la primera que s'ha vist, el primer de tot, era la primera novel·la que vaig publicar, que es deia, o es diu, L'Udol del Grísol caia de les clavegueres, i que la vaig poder publicar perquè vaig guanyar el Premi Bertrana de novel·la. L'altre llibre era un llibre de contes que vaig fer a mitges amb en Biel Mesquida, i es deia Self-Service. Després, el tercer era un llibre de contes també, que es diu Uf Badiell, el qual era un llibre de contes que es diu Olivet i Molinex se foten a morir, i l'última era una novel·la que es diu Benzina. I després hi ha 3 llibres més que són traduccions a l'espanyol i al francès d'alguns d'aquests llibres. Sembla que tenim ja les primeres trucades del programa, de manera que passem a les primeres comunicacions a partir d'aquest instant, quan són gairebé 3:45 de la tarda, i passem a les primeres comunicacions del programa. Estava buscant la crítica a la que feia referència abans, però de moment no la trobo. Vostè pregunta, bona tarda, amb qui parlem? El seu nom, sisplau? Hola? Bona tarda. Bona tarda, el seu nom, senyor? Mira, em dic Jordi Vilbeny. Sí? I truco des d'Arenys de Mar. Sí? I a què es dedica, Jordi? Mira, vull que ho sàpigues de tot el que em dedico, perquè a més de poeta, pixatinters, estudiant de filologia, excursionista, monitor de colònies, cantant, futbolista, profeta, tafaner impertinent, pastolletes, gigoló en potència, sóc un foll a l'exili. Bé, tot aquest seguit de professions els teniu acreditat al document d'identitat? No, jo ja els hi deia, però deia, oi, massa feina. Molt bé, pregunteu el que vulgueu amb en Quim Monzó. Mira, Quim Sí. Monzó o Tic Monzó? Perdó? Quim Monzó o Tic Monzó? No, jo, bé, no sé, digues com vulguis, però a mi em sembla que la cosa no hauria de ser tant la lectura fonètica Monzó, sinó Monzó, que és com jo sentia mon pare, que em deia. Sí, suposo que el cognom deu ser Monzó, és a dir, el poble aragonès, M-O-N-T-S-O. El que passa que allò, el funcionariat, ja saps com deu anar. Com ho llama usted? Monzó. Ah, follem-li seta. Mira, jo sóc un fan teu, sóc un fan terrible teu, i a tothom recomano els teus llibres perquè em penso que no podem passar per aquesta vida d'orgasme i llagrimetes sense haver llegit en Quim Monzó. Home, moltes gràcies. Llavors, doncs, la pregunta concreta que m'han demanat és aquesta. Quin dia faràs una novel·la de cavalleries modernes en català a l'estil una mica del senyor Cuixot de l'atac, Escolta, sí. Vull dir-t'ho perquè d'alguna manera jo vaig intentar la Valer Artís en el seu temps, però ja saps les pegues que va tenir amb allò de l'Ocupa Novell, les prohibicions a Mèxic i el poc ressò que se n'ha fet aquí. I sé que tu que ets un santíssim tastolletes i que coneixes tots els petits pecats d'aquesta vida, podries arribar a fer doncs, una gran novel·la d'aventures que ens posaria, em sembla, una mica al dia. El primer procés em sembla que ja l'has fet, que és el de situar la llengua al nivell que li pertoca i situar la literatura al seu lloc. Llavors jo trobo en tu una mica d'aquests que trobes una llauna de Coca-Cola a la fregues i et surt en Quim Monzó, doncs a veure ara quan fregant en Quim Monzó ens surt una gran novel·la. Quim, què et sembla això? Home, això, doncs, no ho sé, jo sí faria cap novel·la de cavalleries o aventures. Això no saps mai què faràs després. Jo ja tinc pensades coses, aviam, quan pugui trobar el temps. Però amb això d'escriure hi ha un problema bastant... Bueno, un problema no, és una cosa bastant bé, que és que el dia té 24 hores. Aleshores, si et dediques a viure, i viure vol dir anar de gresca i divertir-te i anar xuclant de la vida, això de xuclar la vida queda bastant pedant, però vaja, deixem-ho anar, doncs perds hores de feina. Aleshores, jo, tal com ho he manegat fins ara, és anar fent atongades. Unes temporades, diguem, em dedicava a fer el dropo i altres temporades a treballar. Llavors hi ha una altra cosa que es diu que la gent allò que escriu i que val realment la pena és a partir de que tens, no sé, 45 anys. I això pot estar bé, perquè és com potser o millor no,
però millor, com que vas a tenir ganes de poca gresca i de til·la i de prendre-ho tot amb calma. Aleshores, el que no sé dir-te si la cosa que faré serà una de cavalleries o no. De moment, la història que tinc pensada... Digue-li d'automobiliries, si vol. No sé, home, jo miraré d'anar fent això que tu dius, però no sé que si sortirà d'aventura o les aventures seran molt petitetes. No, perquè, mira, ara jo veig doncs, que has fet una gran tasca, però que aquests petits contes són com petites fitxes, saps? I llavors es tracta de fer l'obra total. Això ja ho pots fer a partir dels 45, a partir dels 50, si vols, no vindrà de 5 anys. Ara, això però fes-ho, però fes-ho. Sí, no, ho faré, ja t'ho he dit, vaja, ja està fet, ja quedem d'acord, ja. Ara, això que els contes són petites fitxes no estic del tot d'acord, Pensa que jo crec que el conte no és una petita fitxa d'una novel·la, O sigui, la novel·la està molt bé i és un gènere molt bo, però el conte també ho és, Era el William Faulkner, em sembla que és, que deia, un dia li preguntaven com és que havia acabat escrivint novel·la, i ell deia que és que s'havia volgut dedicar al gran gènere, que és la poesia. I diu que ho va provar i no se'n sortia, i era un parat absolut. Aleshores, diu, va provar l'altre gran gènere literari i va fer conte. I tampoc no se'n sortia. Llavors, com que no se'n sortia amb els dos grans gèneres, va acabar fent novel·la. Està molt bé. No, això suposo que el Faulkner ho feia una mica per rebentar amb els que l'acussaven, no sé, o per indignar una mica la gent. Però el conte és un gènere tan valuós, no crec que sigui un gènere menor, és tan valuós el conte com la novel·la i a vegades és més difícil. Adéu-siau, bona tarda. Vostè pregunta el seu nom, sisplau. Hola? Hola, soc Pilar Piqué i voldria preguntar-li al Quim Monzó Perdona, Pilar. la seva relació amb l'universitat. Perdona, Pilar, la teva professió i des d'on truques, sisplau? Jo sóc estudiant, truco des de Barcelona. Què estudies? Periodisme. Periodisme. Tu has estat universitari? No, jo he estat molt mal estudiant i aleshores no vaig passar el batxillerat que es feia aleshores. O sigui, la vinculació amb la universitat, cap ni una. Ara algun cop he anat a fer una xerradeta, però... És que jo t'he vist per allà alguna vegada. Per quina universitat? Per l'Autònoma. Però és quan m'han dut allà, per exemple, m'han dut a alguna classe a fer-hi allò, deixar anar un rotllet. Però aquesta és l'única vinculació. És com si m'haguessis vist, no sé, en un Ateneu. Doncs la vinculació hauria estat d'anar a fer allà la xerrada. Però quina sensació tens quan trepitges aquelles aules? Doncs que s'ho poden passar bé, no? Deu haver-hi bastanta gresca, bastant... Cap sensació especial, O la sensació de veure una gent d'una edat determinada, que deu haver-hi bastant de marro, i m'agradaria saber quin marro hi ha. Però vull dir, a part d'això, no... Ho recomanaries, tu? A què? Anar a la universitat? Sí. Home, deu estar bé, no? Vull dir, això de un títol no sé, deu estar bé. Ara, jo no crec que sigui imprescindible. A més, en aquest país, ara jo, clar, parlo de la cosa d'escriure, hi ha molts escriptors, el tant per cent més gran d'escriptors surten de la universitat. Aleshores, ja està bé que hi hagi uns quants escriptors que no hagin passat per la universitat. En altres països és habitual, o està la cosa bastant compensada, amb escriptors que surten de la universitat i escriptors que surten del dia del carrer també sona una mica tonto, però que no hi han passat. I aleshores, diguem-ne, elaboren el rotllo literari a partir del carrer. Doncs també està bé que aquí n'hi hagi, Vull dir, perquè em sembla que són pocs els que no han passat. Que es pot aprendre a escriure a la universitat? No, a mi, que jo sàpiga, aquí no se n'ensenya, escriure o ho aprens tu, vull dir, t'ensenyen a fer com es fa la A, com es fa la E, però allò, a composar una cosa, o tu saps o no. No ho sé, si t'ensenyen o no t'ensenyen. Als Estats Units, per exemple, hi ha uns llibres que circulen que són llibres per aprendre a escriure, a redactar novel·les, i són llibres preciosos. Són llibres que t'expliquen com has de fer una novel·la. Jo n'he tingut alguns a les mans i és allò que tu mires i capítol per capítol t'expliquen com has de plantejar la història, com has de resoldre cada capítol, com crear el clímax, en quin moment... Però és allò que dius, és que realment si escrius una novel·la així és que no funciona de cap de les maneres. Aleshores, mira, suposo que sempre s'aprèn, no? Tot és bo. Gràcies, Pilar. I qui escriurà el guió del programa de ràdio d'aquesta nit? I ja està escrit. És un molt pencaire i aquest matí m'he anat allà, allò, quan encara no havien posat els carrers, allà a les 10 o a les 11 del matí, i m'he anat allà i taca, doncs això ja està fet. Molt bé, gràcies, Pilar, per la teva trucada. Passarem l'última comunicació del programa perquè no ens queda ja gaire temps. El seu nom, sisplau, és l'última trucada. Bona tarda, vostè pregunta.
Hola? Hola. Amb qui parlem? Mira, bona tarda, em dic Rafaela Cervera. Rafaela Cervera? Sí. I des d'on truques? Des de Vilafranca del Penedès. Des de Vilafranca. Què et dediques, Rafaela? No, bueno, no em dedico res, o sigui, estic al paro, no? Sí? Has treballat alguna vegada, però? Sí, bueno, he treballat, però res, poc temps. Poca. Sí. Molt bé, pregunta el que vulguis amb en Quim. Mira, Quim, si tota la gent pensara per si mateixa, quin tipus de diàleg podria haver entre la gent? Ho dic per això que tu abans has dit que la gent no pensa, no? De que no li agrada pensar i tal. De la gent que són molt burros i tal, no? Sí, jo crec que seria un caos total, no? De que si la gent no pensara... Exacte. O sigui... Sí, és que hi ha algú que t'està ajudant i que t'està dient el que tu vols dir sí, és i que no saps dir. Sí, és que estic molt nerviosa, no? Sí. Bé, bueno, en qualsevol cas, jo crec que la teva pregunta s'ha entès. S'ha entès, vale, I que la resposta és òbvia, per altra banda. Quim? Home, jo no sé. La pregunta venia a ser que si cadascú pensés per ell mateix, això seria una olla de grills. No? És això o no? Sí. Doncs no... Home, està molt bé una olla de grills, eh? Vull dir, a mi em semblaria perfecte. A més, no sé, tampoc no hi ha tantes possibilitats d'observar un fet. O sigui, si hi ha, no sé, 10 persones observant, no sé, un telèfon, doncs les 10 no donaran 10 visions diferents del telèfon. O sigui, seran diferents, però 3 s'acostaran a una visió i els altres 4 s'acostaran a una altra i els que quedin a una altra visió. No hi ha tanta diferència. Però el que passa, la meva cosa anava sobre això, sobre la repetició mecànica d'idees imposades. No? Doncs amb aquesta trucada de la Rafaela, gràcies Rafaela per la teva trucada des de Vilanova. Amb aquesta trucada posem punt final a les trucades avui al nostre Vostè Pregunta i agraïm a en Quim Monzó, o Monzó, la seva presència al nostre programa, la seva sinceritat, la seva espontaneïtat, aquest to directe, aquest to poc afectat, que jo crec que presideix una gran part de tota la teva imatge, no només la imatge física que ens estàs donant ara, sinó també la teva imatge, una part de la qual dones a la nit a través de la veu d'una tercera persona. És molt estudiat tot això, eh? Molt estudiat el què? És molt afectat, això. La desafectació aquesta és completament afectada. Gràcies, Quim, i sobretot gràcies per aquesta gran quantitat diríem que de feina feta que portes al damunt i que fa que, per exemple, qualsevol comunicació en principi de poca profunditat tu la puguis immediatament a la resposta aixecar a un altre nivell, a un nivell molt més complex, un nivell molt més ric, que per més que el programa d'avui hagi tingut potser un to superior al que en principi fins i tot la meva pròpia actitud s'hauria pogut imaginar. He estat incapaç al llarg de tota aquesta estona de trobar la cita que tenia arxivada segons la qual hi havia un autor, un crític que deia que una de les teves novel·les era una de les 10 millors novel·les d'enguany. I és que avui, durant tota l'estona, jo he tingut al cap molt present una cosa que hem de dir als que fem el programa als nostres espectadors, i com que avui acabem amb el personatge quan encara falten un parell de minuts per acabar el nostre programa, això certament m'ha condicionat una mica. Jo els he de dir que el Vostè Pregunta s'acabarà, que vostès que tan pacientment i amable ens han acompanyat durant 6 inolvidables anyades tenen dret a ser els primers a saber-ho, i que abans que puguin saber-ho per qualsevol altre mitjà hem volgut fer-ho a través de la televisió i a través del nostre programa i dir-ho amb la nostra pròpia veu, que tots els finals són un pèl dolorosos, que diuen que és molt dur acabar qualsevol cosa en aquesta vida, que nosaltres ens ho hem pensat molt abans de prendre aquesta decisió, que nosaltres que hem estat treballant durant 6 anys de manera interrompuda ara volem acabar d'una manera diguem que elegant i al mateix temps d'una manera normal. Volem fer-ho sense fer anar cap paraula més enllà que cap altra, ni tampoc sense voler donar cap sensació que no sigui de resoldre d'una manera professional i correcta la nostra col·laboració amb televisió, presidint, com sempre he presidit, un servei al nostre públic, als nostres espectadors i per damunt de tot un servei a Catalunya, a la nostra feina. El record que guardem dels personatges que han passat pel programa és un record entranyable. Nosaltres som conscients que moltes vegades hi ha hagut molts espectadors que ens han trucat i que no han pogut passar les seves comunicacions. Lamentem no haver pogut complaure tothom, però agraïm el fet que ens hagin donat el seu ajut. Sabem que hi ha condicions i factors, sobretot, que condicionen determinades actituds a la vida, i en aquest cas, davant la insatisfactòria resposta donada per Ràdio Televisió Espanyola a les propostes presentades per l'equip de col·laboradors del Vostè Pregunta,
tant en ordre al millorament del programa com en ordre a l'actualització de les condicions de treball de l'equip del programa, jo he anunciat al director de Televisió Espanyola a Catalunya la decisió de deixar de fer el programa a la fi de juny. En aquest moment volem reconèixer el seu ajut als professionals de televisió, als tècnics d'aquesta casa, que són per aquí i per dalt, i que han treballat amb nosaltres durant aquest temps, i una vegada més i sobretot molt especialment agrair als nostres espectadors el seu ajut, la seva participació al programa, la seva bona acollida, sense les quals no hauríem pogut mantenir al llarg de 6 anys el nivell del Vostè Pregunta. Ens omple d'orgull ser el programa que en tota la història de la televisió en català ha comparegut més vegades davant dels seus espectadors. Com ja dèiem, el nostre programa acabarà d'una manera lenta, acabarem a finals de juny, i per tant serem amb vostès encara uns quants dijous més. El que ve, concretament, amb el Lluís Hernández, l'alcalde de Santa Coloma de Gramenet. Fins aleshores, gràcies i adeu-siau. Una vegada més, gràcies. Gràcies a vosaltres. Bona tarda.